L'àngel caigut expulsat del paradís no té cap més remei que tornar-se dimoni. Hi estàs d'acord, Spike? És com si visqués en un somni que no me'n puc despertar. Ja et despertaré jo. No tinguis pressa, Bixes. Ha passat molt de temps des de l'última vegada. Que em demanes que et perdoni? Encara que ho fes, suposo que no t'estovaria el cor. El diable no mostra la seva gratitud ni al seu propi creador. En Mao havia perdut coratge, per això ha mort. Aquest ja no era lloc per ell. I això també va per tu. Què et sembla si tires la pistola a terra, Spike? Vinga! Ara ja no la necessitaràs. Saps què, Spike? És una pena que no et puguis veure la cara ara. Què? Som iguals. Per les nostres venes corre la mateixa sang. Sang àvida de sang. La bèstia que habita en nosaltres té set. Jo he escopit tota aquesta sang infecta! Aleshores, com és que continues viu? No et moguis. Continua cantant.